Bon dia, amics. Avui és 8 de febrer 2022 i estem a Can Pallot. Can Pallot està aquí dalt, que és una masia que hi ha aquí dalt, i ara anirem a l'ermita de Can Pallot, que està al costat de la llera de la Riera de Merlès. I farem una ruta que a veure què ens depara. El dia és excepcionalment bo. Deu fer ara aquí, són les 11 del dematí, tindrem 10-11 graus i pujant, cap problema. Al costat del camí de Can Pallot Vell hem trobat un pou que segurament seria pou de gel, i us indico que hi ha fondària. I aquí quan nevava, encara que fos una mica, es replegaven tota la neu i la posaven aquí. I llavors a dalt ho tapaven amb palla o hi havia una construcció que probablement ara hagi desaparegut. I així tenien gel durant tot l'estiu per conservar els aliments o per altres necessitats. Normalment per conservar aliments. Pou de glaç. Pou de glaç. Està senyalitzat, però algú pot caure aquí baix. No està gaire ben senyalitzat. Seria complicat pujar d'aquí baix. A l'ermita de Can Pallot podem veure que diu número 23. O sigui que aquí deu ser algun carrer que deu tenir quilòmetres perquè el número 22 ni es veu a banda i banda. Però bueno, aquest és el número 23. La porta està mirant a tramuntana, està mirant a nord. Això tot és molt insòlit. Normalment estan mirant cap al sol, a l'est o sud, les portes. I aquesta és una particularitat que està mirant a tramuntana. És una església romànica d'un sol absis i un sol cos, o sigui, petiteta, però que està bastant ben arreglada per als amics de l'art romànic del Berguedà, a la qual els hi podem agrair que està en relativament bon estat, tot i que a l'àpsid està una miqueta esquerdat i hi ha algun risc d'enfonsament. Això és a l'àpsid que està esquerdat i es veu que els carreus, que són aquestes pedres rectangulars, s'han separat. O sigui que això ha cedit una mica. Els hi tindrem que dir als amics de l'art romànic del Berguedà que aquí hi ha feina. I aquí hi ha una pedra que curiosament li diuen a l'home estirat, perquè es veu la forma del nas, la boca i la barretina. I és una roca típica molt coneguda d'aquí que en diu l'home estirat. O l'home ajagut. Ara no ho sé. Això, aquests forats, són el que se'n diu formes antropomòrfiques. Tenen forma de persona, aquí n'hi ha una altra, que amb els anys s'ha anat donant la volta i ha caigut. Però estan excavades que devien ser, a l'època ibera, devien ser sarcòfags, devien ser zones necrològiques. I encara es conserven. Aquí n'hi ha una altra, girada també del revés, però tenien forma antropomòrfica, recordeu la paraula, d'antropos, home, mòrfica, forma. I allà deixaven els cossos. Estem a la Riera de Merlès. Aquí hi havia un pont, com es pot veure, que van fer no fa gaire perquè està molt ben pintat i aquí hi ha ciment, però amb una crescuda del riu segurament la part de sobre se'n va avall. Baixa molt poca aigua
La veritat, de les vegades que he vist menys aigua, fins i tot a l'estiu, jo crec que baixa més d'aigua. Però està molt transparent. Aquí, fixeu-vos que hi ha una peça rodona que devia ser algun suport d'alguna passarel·la. Ja es veu una peça com hasta metàl·lica, s'adivina aquí, i aquí es deu haver sigut un lloc de pas, però que ara tindrem que passar amb una miqueta de compte i seguirem el camí una miqueta més avall, que crec que hi ha un salt d'aigua. Això, que ens pensàvem que era una mica brut per sobre, resulta que és gel. Vaig a tirar una pedra. Vídeo. Tiro. Ostres, clar. Aquí tenim en Jordi buscant pedres. A veure si la podrà carregar. Són petites. Està gelada la pedra i tot. Carai, no hi ha manera. Bueno, deixem-ho. És gruixut, és gruixut. Estem al salt de Can Paiot. Fixeu-vos un detall, aquest pi on ha anat a arrelar. Amb una esquerda de roca i el pobre tossut que vol créixer. No el tocarem, això és un homenatge. Ja deia la Gio que podem viure de luxe els humans. Només cal que anem a la naturalesa i l'observem. Anem a passar per la passera de Can Paiot. Riera de Merlès. Seguim, això es mou molt. Ja he passat. I amb més aigua encara deu ser més maco. Està gelat. Està gelat allà baix, eh? Ja he fet la gracieta. Qual vol dir que? Ara no pots sortir. Això no es pot tancar. Em sap greu, que ja estava oberta, eh? És una cabana que a dintre hi ha el motor. Hi ha un motor i es tira l'aigua de la riera que està aquí baix. I aquest és un cable de llum. Aquest és de llum, de corrent. Ni es veia, aquesta cabaneta. No, jo al venir no l'he vist. He vist ara que he dit, a veure si trobo el caminet aquell de l'altra banda. I aquí no. Aquí no hi és pas. Hi ha ampolles. Bueno, amb la càmera potser es veu més bé que a pròpia vista, que estem encegats i la càmera agafa tota la llum.
Les pedres que trobo, que m'agraden, pels camins, les carrego al capó i després les vaig deixant per aquí, veus? Que fa bonic, aquí, aquí... I perquè les pedres de riu són rodones i no van bé, han de ser pedres quadrades que unes amb les altres s'encavalquen i es bloquegen. Les pedres de riu roden i no van bé per posar un sobre l'altre.